Benvinguts una setmana més a Germandats i Confrares. Avui anem a parlar d'una figura poc coneguda però que és molt important dins de les germandats i les confraries. Anem a conèixer els conciliaris. I qui millor que parlar dels conciliaris que ells mateixa. Benvinguts. Gràcies. Gràcies. Fernando Cremades Costa, rector plebà de Santa Maria i conciliari de la Junta Central de Germandats d'Oliva. Benvingut. Gràcies. En José Cascant, canonge de la seu col·legiata i conciliari de la il·lustre i real germandat de la Nostra Senyora dels Dolors de Gandia. Així és. I en Prestilio Ruiz Picazo, rector de la parròquia Sant Josep del Raval de Gandia i conciliari de la germandat de l'Ecceomo i de la germandat de la Santa Faust de Gandia. Benvinguts als tres. És un plaer. Abans de començar, és necessari preguntar com estan vivint les parròquies la situació de pandèmia que ja portem quasi un any. Per exemple, com és? Bueno, pues este temps de pandèmia, que ja ha allarguet, pues ha donat de tot. I crec que m'ho ha fet pensar prou. Perquè entre les moltes coses que jo he pensat en aquests mesos i també ho ha portat a l'oració, és que el nostre Senyor en qui creiem està prop de nosaltres, està en nosaltres. I per tant no ens ha deixat a soles i abandonats en aquests moments de pandèmia. I a més, si ell va dir que el que feien aquests xicotets, a mi m'ho fan, és dir, s'identifica en les persones necessitades, malaltes, que sofreixen, que tenen dolor, doncs ella està present en tot això. I jo crec que una altra cosa important, i és que ens ha fet acostar-nos més a ell. Acostar-nos més a ell perquè molta gent ha necessitat estar encontrant-se en ell, intimant en ell per agarrar força, ànimo, i per a no perdre la il·lusió. Creure en alguna cosa. I que ell és la salvació. Ell ens ajuda de tal forma que des de la llum de la resurrecció, que és l'eix de la nostra vida cristiana, la pandèmia no té l'última paraula. I per tant això passarà. I el nostre Déu ens ajuda a que confiem en ell i no perdem els ànims. I jo crec que també hi acaba és que també he pensat moltes voltes què espera o què demana el nostre Senyor en aquests temps de pandèmia. Què podem fer? Què podem fer? I de veres que les parròquies, els capellans, els conciliaris hem creat coses per a que la gent en aquest temps difícil, trist, dolorós de la pandèmia, puguin encontrar-se el nostre Senyor en els demés. Moltes gràcies, Fernando. En José? A mi m'ha tocat la loteria. Ah, sí? Bueno, m'ha tocat la loteria, vol dir que jo he sigut dels que ha participat en el poble, en el temor, en la preocupació de lo que passava, i ha procurat no eixir de casa més que iglesia, col·legiata i casa. I com està a menys de 10 metres, doncs clar, ha sigut fàcil. Però m'ha servit molt per a centrar-me a pensar en aquesta realitat, tal com estava dient don Fernando, a pensar en aquesta realitat. I m'ho ha enfocat d'una manera personal. Primer han tingut un confinament en el que no veies el personal. I entonces, aprofita el temps. Com aprofita jo el temps? Doncs mira, llis més, estudia més, treballa més, resa més, preocupa't més de les persones que ni siquiera saps el que està passant en ells, i procurar felicitar més. Jo he felicitat aquest any, més que en tota la meva vida, tots els cumpleaños de la gent que ha tingut per davant, que han sigut algú més de 200. Entonces ha sigut una manera d'estar més pròxim en la distància. Després jo pensava que si n'aniríem a la iglesia tots amb molta il·lusió, les iglesies a tope, i quasi és com tornarem a contagiar. La gent ha sigut molt prudent. Ha sigut molt prudent, ha respetat la situació com estava, així t'assentes, allà no t'assentes, els aforos, allà no t'assentes, els aforos. I entra uno dient, bueno, anem a entrar en coneixement. El dimecres sant, este passat, ha sigut el despitote. Ha vingut més gent que mai m'imaginava jo. Pareix que diuen, ara es comença l'hora. Don Prestilio.
Muy bien, pues mira lo que han dicho mis queridos hermanos, pero ¿sabéis una cosa? Este es el tiempo de gracia, este es el tiempo de salvación. Este momento ha sido extraordinariamente importante, esa llamada que hace el Señor para decir, muchachos, que estoy yo aquí, tíos, ¿qué hacéis? ¿Os vais a morir de miedo? ¿El bicho os va a llevar al miedo? Ni pensarlo, no estoy aquí. Y se ha dado esa íntima unión con el Señor, vital, real. Claro, teníamos la ventaja en San José de que había comenzado el año santo de San José. Y uno mira a San José y dice, padre, venga, hombre, que nos tienes que echar una mano. Y San José te dice, hijo mío, ¿ya qué estás esperando para actuar? Acción primera, intimidad con el Señor. Enamorarte del Señor. Acción segunda, la tranquilidad que da, la transmisión de la fe desde las limitaciones más grandes. Esas pruebas de fe maravillosas que se han vivido estos días y que sabemos que vencemos, hombre. Hombre, que si vencemos, más claro que el agua. Por eso, en Semana Santa, hay algo que espero, que a lo mejor, mira, lo que nos lo decía mi querido hermano, Pepe. Miércoles de ceniza, menos mal, que estaba yo por allí con el Señor y me dice el Señor, pon una misa más. Digo, pero Señor, sí, tengo una por la mañana. Y entonces, tres celebraciones para poder los aforos. Entonces, la primera celebración, como decía, ¡fua! Se me cansaba la mano de ir soltando las cenizas. Pero entonces pensé, a la segunda, pues no vendrá gente. ¡Buah! Me quedaba sin formas. A la tercera, ya no vendrán. ¡Oh, maravilloso! También. ¡Maravilloso! Esto es genial. Realmente, viviendo las circunstancias del momento presente, no con la necesidad de algo, sino sintiendo ese que no es solamente es alguien, es quien me está amando, me está queriendo, ánimo y adelante, venid a mí los que estáis cansados y agobiaos, que yo os aliviaré. Y de esta salimos, más claro que el agua. Claro que sí. Bueno, anem a entrar en materia. Vale. Tots sou conciliaris de germandat, de junta, i quines són les seues funcions dins d'una germandat? Jo li veig dos funcions. Una de caràcter oficial, solemne, podríem dir, del capellà que té l'hermandat, com a tal hermandat, per no desviar-se de l'objectiu que té de donar glòria al nostre Senyor per mig de la passió. No? En les distintes imatges, això és una cosa general. I entonces, pues pregunten, el demanen informació, el demanen unes xarles, uns articles perquè escrigues, és a dir, el que es diu una formació general. Però hi ha un aspecte que tant així a Gandia com en altres llocs que jo he estat, que és la missió personal del capellà que desenvolupa en companyia d'altres persones. És a dir, una persona que perteneix a una hermandat, a les hermandades perteneixen persones de tot tipus. Persones que són molt religioses de tota la vida i molt complidors. Persones que són complidors en la Iglesia i que la volen. Persones que no tenen ningú inconvenient en la Iglesia i persones que estan un poquet més lluny. No? Més lluny perquè tenen algun problema o alguna dificultat. Però quan tenen un capellà propet, quan es presenta una qüestió, per exemple, una persona el demana què podria fer perquè la meva xiqueta en aquest temps tan difícil poguera comulgar, i entonces uno diu, pues mira, pregunta, tu em vius? Pues mira, vés-te'n a tal capellà, jo li parlaré per telèfon, dius que vas de part meua, i simplement perquè perteneix a l'hermandat. Però és una manera personal d'acompanyar a que complisca. La gent no sap de dret canònic, la gent no sap de normes, la gent diu, este és el meu capellà. Sí, és una funció col·lectiva i individual. Exactament, i entonces el portes en correspon, perquè tampoc es tracta de dir, jo ho faig i ningú s'entera. No, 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 de portar-lo en correspon. Però l'avales, perquè ho dius,
oye, anirà una persona en la seva filla i tal, i entonces pues, l'altre capellà ja sap que és una recomanació, no per beneficiar, sinó per fer-li les coses que hi ha que fer. Don Prestilio. Pues, siguiendo lo que ha dicho mi querido hermano, una misión que nosotros tenemos, que procuro llevar a cabo en las mismas posibilidades, es que animar al laico al encuentro con el Señor de cara a la misión que este bautizado, que forma parte de las hermandades, tiene a lo largo de todo el año, que ni más ni menos es llevar a Cristo a las calles. Claro, a las realidades concretas. Animarlos a que desde el encuentro personal con ese Señor que nos ama, nadie tiene amor más grande que aquel que da la vida por sus amigos. Eso celebramos en la Semana Santa. Es maravilloso y además con la victoria de la resurrección. Y dices, muchachos, animarles a vivirlo. ¿Y animarles a vivirlo a quiénes? A los que nos acuden. Dentro de las hermandades, que como dice, es posible que sean pocos, pero ¿sabes qué? Mira, en los pocos que sean, que están, van intimándose con el Señor, otros que van viviendo la fe de una manera menos comprometida, pero que la viven participando en la Semana Santa e incluso tan siquiera asistiendo a la Semana Santa. Pero los que vienen, eso es el fermento. Me encanta el Señor cuando dice, vosotros sois el fermento, el que hace fermentar la masa. Claro, pues entonces yo animo siempre a mis hermandades, a los que me vienen a la misa, se les oferta pues todo lo que tenemos en la parroquia y podemos hacer, para que de allí, desánimo, no, de allí a salir haciendo luz. Porque eso es una cosa, que esto es muy importante no olvidarlo, cuanto más densa es la oscuridad, ¡fua!, mayor es la luz. Claro, unas cuantas lucecitas nos iluminan la ciudad. Sí, pues, don Fernando, ¿alguna funció més, algo que...? Me unís molt al que han dit els meus companys, però jo crec que el més fonamental per a mi és acompanyar espiritualment els cofrares. Ajudar-los a que vagin creixent, madurant en el camí cristià, en la vida cristiana, a la llum de la paraula de Déu. I per això hem d'utilitzar o aprofitar-se de tot el que podem. Celebracions, xerraetes, curs de formació, retiros, tot, en tot el que puguem acostar-nos a ell, que ells ens vegin molt prop a ells, perquè tinguin confiança en aquesta relació íntima en el nostre Senyor per mig de nosaltres. Nosaltres el que hem de fer és acostar-nos a les germandats per a despertar-los en aquest desig que tots tenim en el cor i que ens l'ha posat el nostre Déu d'estimar a Déu. Ell ens ha posat en el cor de totes les persones, tots els homes i totes les dones, ens ha posat aquest desig de conèixer i d'estimar el nostre Senyor. Però, clar, això algunes persones no ho han descobert o ho tenen un poquet fosc. Llavors, el reconciliari és el que té que tindre aquesta actitud de molta paciència i de molta misericòrdia, d'acostar-se en molta pau perquè vagin descobrint el que tenen dins del cor. I el que tenen del cor és l'amor de Déu. I com es fa això? Doncs aprofitant totes les circumstàncies. Celebracions, processons, encontres personals, tot el que han dit els meus companys, dir que la gent s'acosta al conciliari i el que ha de fer és intentar no posar ninguna trava perquè tinguin confiança i que puguem tenir una bona relació. I aquesta relació humana és la que té que anar encausant-se a Déu, que no es queden en la nostra amistat, sinó que per la nostra amistat descobrisquen a Déu que és el fi que el conciliari té que alcançar. No, has dit que lo important és acompanyar a una confraria. Però heu notat diferència des que vau començar a ser conciliaris fins ara? Ha canviat el rol o la gent? Jo crec que sí. Bueno, jo crec que les cofradies últimament, pues, en estos últims anys, crec que en tots els puestos, en general parlant, crec que han progressat molt.
tenen més esplendor, tenen més color i més plasticitat gràcies a l'esforç, que això no m'ho oblidem, a l'esforç dels presidents, les juntes i tots els cofrades de cada germandat o cofradia. És a dir, l'esforç que fan és impressionant, l'entrega que n'hi ha, el sacrifici que fan. I gràcies a això, les germandats cada vegada són més esplendoroses, però en bon sentit, en el sentit de que al processionar, al manifestar tot el que fan, estan evangelitzant. I això no ens oblidem, és a dir, estan evangelitzant, perquè la gent que mira als costalers, als portadors, a les bandes de música, a tot l'esforç que fa la cofraria, doncs realment està descobrint més qui és la Mare de Déu, qui és el Nostre Senyor. S'emocionen i això porta sentiments religiosos, cristians. I per tant, sí que n'hi ha cada volta, per mi, més organització, més profunditat, més esforços de les juntes i de, en general, les cofraries, i que tot això porta a que la Setmana Santa pues, no només es quede en lo epidèrmic, en lo superflu, sinó que vaja calant també en la gent que ve a veure aquests cofrares que estan manifestant la seva fe, i que estan donant a conèixer pues, misteris i aconteixements de la vida de Nostra Senyora de la Mare de Déu. I vostès, de la evolució que mira, ha patit en... la... En estos años que llevo aquí, efectivamente, como dice don Fernando, se está produciendo eso, pero yo lo he visto más en las directivas, la preocupación de ellos en la respuesta a la evangelización de sus propios miembros. O sea, el esfuerzo que hacen, además de que evidentemente, pues mira, piensan, los Vía Crucis, cómo incrementar la asistencia. Ahora muchos son de niños, de más jóvenes, pero me gusta mucho una cosa, y es que compartimos la preocupación. Ya no es la preocupación del conciliario solo, que al principio era bastante solo. Ahora no. Compartimos la preocupación de que efectivamente la alegría de la fe hay que llevarla a los que todavía no están, que forman parte de las hermandades, pero que gozamos de la cena de hermandad, pero aprendiendo a gozar de la más alta de las cenas, que es la Eucaristía. Esa era una de las preguntas, porque tots els cofrades no tenen el sentiment religiós, que uns estan per tradició familiar, els altres perquè els agrada tocar el tambor. Què fa un conciliari per a apropar a aquesta gent a la parròquia? Fas el que fas, però si animes. És a dir, tampoc es tracta de que jo, ni jo ni ningú, tenim la màgia de portar al personal automàticament perquè ha fet un sermonet allí. No? No és això, sinó que procures anar sembrant i el temps que madure. Jo, la veritat, en el que has sentit, dec d'estar d'acord perquè quan jo he vingut a Gandia, fa 3 anys, i m'ha pillat aquí la pandèmia, sí, que ha truncat un poquet el moviment ordinari, no?, del primer any, entonces ha trobat més madura l'activitat religiosa dels cofrades que en els altres llocs que ha estat abans, molt més. És a dir, els llocs que podria comparar millor no els nomene perquè pa què, no? Però jo he vist situacions en què, això ho dic un poquet com a anècdota, no?, en què han agarrat el sant o la imatge, l'han portat a la iglesia perquè la imatge oiga missa, i ells se n'han anat. Amén. I això ho ha vist jo. I a més, jo, ha hagut algun moment que ha dit, no se n'aneu aquí, si no, jo també me'n vaig i em deixo el sant així. Ha hagut que plegar a voltes extrems un poquet violents, no? Però, clar, no em pareixia el correcte. A 5 dies no tinc necessitat d'això. És a dir, ha maturat més.
Inclús en alguna ocasió jo ha dit, i tinc que dir-ho ara, així, ha dit, jo no vaig vindre a Gandia amb moltes ganes, no per res, sinó simplement perquè no havia entrat en el meu projecte mai. Però quan vaig vindre a Gandia, m'han enamorat de Gandia. Ara, anar-me'n em costaria un muntó. I és de veres que l'hermandat a la que jo assistisc i atenc, sí, a la Dolorosa, a la Real. Sí, Real. A la Real. En Gandia hi ha dues institucions reals, no? El Monasteri de les Clarisses i la Real, hermandat. Bueno, pues gràcies també a ells i la resposta que m'han fet positiva a les coses que han anat dient-los, m'ha entusiasmat de Gandia. I ho dic en tota la sinceritat del món, no? M'ha entusiasmat. Tal volta, quasi més que en altres situacions. Pues mira. Il·lustríssim senyor José Canet. Benvingut. Sí, gràcies, gràcies. Acabem de començar la Quaresma i la pregunta és obligada. Com es presenta la Setmana Santa del 2021 a Xàtiva? I després més del decret on es suspenen totes les manifestacions de culte al carrer. Bé, pues la Setmana Santa com és important, no es suspèn, no es suspèn. Aunque el caràcter extern del culte i els actes en la via pública es suspèn. Això pues, porta, si ja estem, com diuen els articles de premsa en una església vaciada, que això ens serveix per accelerar moltes vegades el procés de secularització, l'ausència de gent en la Iglesia, ara ve de catòlics contertulis. Molt bé. I per nosaltres és fer el que puguem. Per exemple, com a cosa pública, si en Xàtiva tindrem una exposició de diorames de Setmana Santa en l'antic convent de Santa Clara. I perquè la gent puga, d'alguna manera, conscienciar-se el que és la Setmana Santa i està. Després, una altra cosa important va ser els actes que inclús fem en el carrer, com és un via crucis solemne, pues poder-lo trasladar a dins de la seu, que té un aforo important, que té una cabuda, i farem un via crucis que fem normalment el dimarts sant, pues fer-lo en dins de la seu. Això, i després els actes de celebració, pues poder participar. Estan passat, farem a través de comarcal, farem una retransmissió per a tota la gent, que va ser molt bé, va ser molt valorat, però enguany pensem que per els horaris i demés pues, tindrem que fer en l'aforo que es puga, pues, fer totes les celebracions d'una manera presencial, dins de la seu. Així també les demés parròquies, perquè és important que aquesta pandèmia que estem vivint pues, no comporte realment un indiferentisme religiós. Ja sabem que, d'alguna manera, això ha avançat d'alguna forma el que estàvem prevenint, de que la Iglesia vaciada, i entonces no volem que de la nostra part pues, això sigui una realitat. Així és una realitat, hem obert les portes, però perquè la gent, pareix que la gent de la por a la pandèmia, pues enisca i no estiga present en el culte. Quan és de veres que quan hem obert de nou la Iglesia a les celebracions, hem vist que moltes persones tenen por, que els joves difícilment han tornat, els júnior pues, encara tenen la por en el cos i es diuen des de
el moviment júnior, que no facin activitats, i tot això és una merma grandíssima, per a lo que és la religiositat popular, que sempre ha estat ahí, que sempre ha estat, i que d'alguna manera és una crida també pel carrer a viure a l'interior del temple la Setmana Santa. Quan en un poble es lleva la Setmana Santa, quan es lleven les manifestacions del carrer, la gent se'n va o ve a la platja o a les casetes, on siga, i què passa? Pues, tinguem la falta d'assistència de les persones. Per això dic que és una situació un poc complicada, una situació difícil. I sabem que la religiositat popular sempre ha estat ahí. Quants anys estem celebrant en les grans ciutats i en València la Setmana Santa? I, sin embargo, pues, esta situació pues, mos fa viure pues, en una precarietat grandíssima. És de veres que volem fer tot el possible per a que realment així pues, es faci una celebració digna, però ahí estem. Comentant d'alguna forma l'indiferentisme religiós. Que en realitat s'ha fet un gran esforç per part de totes les confraries i les parròquies per adaptar-se a aquesta nova situació. Quina és la valoració que veu i que si alguna cosa hauria de canviar-se? En quant a les confraries, pues jo crec que lo important és que assistisquen a l'interior de la Iglesia i després, ja que no es poden fer actes externs, pues realment les parròquies estem fomentant d'alguna manera pues, el fer xarles quaresmals, el fer activitats. Vosaltres, per exemple, ara tots els divendres tindrem el Via Crucis, pues, no sé, sumar-se a aquestes activitats, algunes tradicionals, altres novedoses, com són les xarles, per a que d'alguna manera aquesta religiositat popular no caiga en l'indiferentisme o ateisme tan present en la nostra societat. I és veritat que tinc que fer tot el possible, però que, perquè jo soc també conscient de que la nostra religió en totes les manifestacions externes i totes les manifestacions processionals, etc., pues lo que fan és fomentar algo que és molt important i avui es parla molt en psicologia, que és la intel·ligència emocional. O que el que diria Xavier Zubiri, que és més prop als que estem en la tertúlia, dia una intel·ligència sentiente, és dir, que sent que les coses no val només el cap, hem que plegar al cor, hem que plegar a la realitat de que realment sent que en veritat el que estem celebrant. I això servia, moltíssima gent s'emocionava, per exemple, així en Xàtiva, el dimecres sant, que és l'encontre entre el Nazareno i la Mare de Déu, pues, emocionava l'encontre, eixe, de la cara de l'amargura i altres manifestacions, pues, jo què sé, amplien. I això portava de nou a acudir a les celebracions de dins de l'Eix. Pues, quan ens veiem privats d'aquest apoyo extern i tenim que quedar-nos només en les celebracions dins dels temples, doncs pues bé, farem el que puguem. Sí, no ens queda un altre remei. Pues moltíssimes gràcies, senyor Abad, José Canet, per explicar-nos una miqueta com serà la Setmana Santa d'enguany de Xàtiva. Sí, doncs pues moltes gràcies a vosaltres. Salut a tots els contertulis que són coneguts i amics. Moltes gràcies. I nosaltres tornem d'ací una estona.
Taller de restauración y decoración Montagut. Tradición y técnica para la restauración y conservación de obras de arte. Más de 20 años de experiencia. La más amplia variedad para la enmarcación de cuadros, láminas, fotos, marcos de estilo, profesionalidad. Espiritual Montagut. Artículos de regalo y decoración. Somos la tienda especializada en artículos religiosos y espirituales. Inciensos, velas, aromas, libros, biblias, rosarios, estampas, imaginería religiosa. Espiritual Montagut. Taller de restauración y decoración Montagut. El arte de la restauración. En República Argentina 38, Gandía. Pues tornem a parlar amb els nostres conciliaris. Quins són els actes més significatius per a un capellà dins de la Setmana Santa? Fernando. Anem a veure. No podem oblidar que estem dins d'una religiositat popular. I com diu el nom, és popular. I per tant, hi ha que valorar tots els actes. Uns són grans, altres són xicotets, però en tot acte està la presència del nostre Senyor. I com una religiositat popular, pues, tots aquests gestos, aquests símbols, aquestes accions, aquestes actituds, aquests sacrificis, que hi ha gent que físicament es queda un poc baldat, i tot l'esforç que es fa de tot el que compon la Setmana Santa, en totes les seves cofraries o germandats, juntes, cofrares, famílies, no? Tot això és important. Perquè fins a l'acte més xicotet o el signe més xicotet d'una Setmana Santa, de tots els actes que se fan, ahir es té que veure el cor de la persona que ho fa en tota fervor i tota emoció i tota fe, i també la presència de Nostre Senyor, que es val de tot això. Ara bé, una volta dit això, que és una religió popular, i es té que acceptar com a tal, i hi ha que tindre també aquesta actitud d'acollir i de veure que és així. Pues, a més d'això, claro, lògicament, el més important és tot aquest camí quaresmal que ja hem començat, aquest camí de conversió que ens ha de portar a la gran festa, la festa més gran del cristià anual, que és la resurrecció de Jesucrist. I, per supost, la Setmana Santa. La Setmana Santa, en què hi ha que fer una crida, i ahí treballem els conciliaris, no? Perquè també tinc que dir que tots els conciliaris, jo soc quizás el conciliari de la Junta Central, però tots els conciliaris estan treballant en aquesta actitud de que n'hi hagi profunditat espiritual. Estan treballant per a que no sols se queden en els actes de la germandat, perquè hi ha gent que sols actua, o només participa, o només té emoció o gana en lo seu, sinó que participen en el que significa la passió, mort i resurrecció de Jesucrist. És a dir, el misteri pasqual. Per tant, tot és important, perquè hi ha que valorar fins al xicotet detall, el que posa les flors, el que porta les closes, el que... Tot, tot és molt important. Però, clar, sobre ells, el misteri pasqual. I, per tant, tot això ens ha de portar a viure en profunditat la passió, mort i resurrecció de Jesucrist. Però no oblidem, no oblidem, que és una religiositat popular, que ha hagut temps en què això s'ha minimitzat o s'ha volgut un poquet descobrir. I ara la Iglesia està renovant-la perquè des d'ahir es pot evangelitzar a molta gent. Gent que no ve a la Iglesia o gent que per aquest camp del seu Cristo, la seva Mare de Déu, el seu pas, pues, francament ahir viu la fe cristiana. I hem d'anar descobrint que no soles. Acabo dient una cosa que és important, i és que molta gent viu en profunditat la fe en la Setmana Santa, però n'hi ha alguns que, bé siga per indiferència, bé siga per ignorància, o bé siga per algun mal exemple que poden veure de l'Església, això també ha de dir-ho, pues no s'acosta al nostre Senyor. I el conciliari, els conciliaris, el que intentem és que vagin descobrint el nostre Senyor, perquè el que descobreix el nostre Senyor s'enamora d'ell.
I el que hay que fer és que vagin descobrint-lo i anar avançant. I tot això, per mi, és aquesta religió popular que hem de tindre pues, moments i moments, però tot és bonic. Perquè veiem el cor d'aquesta dona i d'aquest home, d'aquest jove, d'aquest xiquet, que per la seva cofraria, per la seva germandat, i pues, estan donant més del que esperem. Per tant, el considerar és que acostar a ell, de que acceptar-los, acollir-los, i des d'ahir, pues, que descobrís que era el nostre Senyor. Per a vostè, don José. Jo rubrique el que ha dit don Fernando, però a més... L'acte més significatiu, tot, també. Que tot. Posa la firma al seu costat, perquè és la realitat, no? Durant 18 anys jo m'he dedicat a l'educació de la joventut. En seminaris, en col·legis, és el que m'ha portat a la vida. I una de les coses que vas descobrir és el teatre. El teatre va evangelitzar, el teatre va catequitzar. I en el teatre cuides les coses, perquè siga bonico, atractiu. I ara veig a voltes alguna sèrie en la televisió i dic, però com és possible que hagin fet això si no pot ser a aquestes hores? Per exemple, l'altre dia estava veient un reportatge, o dic una pel·liculeta, en la que apareix que estan collint les olives i collint el raïm al mateix temps. En ple estiu i les mànegues arremangades. Dic, però estos han estat en el sud de França. Han estat. Però les olives no són en estiu, són en hivern. I el raïm és en setembre, no és en el mes de desembre. Falta de rigor. Entonces, i això fa que en un moment m'alce i me'n vaig a estudiar. Perquè ja desapareix. Entonces, què és, diríem, el nucli central de la Setmana Santa? Pues el nucli central de la Setmana Santa és des de l'Eucaristia fins a la Resurrecció, passant per la creu. Això és evident. És el que fem dins de la Iglesia. Però el poble cristià va catequitzar. I va catequitzar en una professó i unes imatges. No van a lluir-se, perquè el que va lluir-se va en la cara ben destapar, en un bon floc així baix, perquè tots li aplaudisquen. Diríem el capità Moro. Això és. Però estos van en la caputxa, la cara tapar, penitents. Estan catequitzant. No sóc jo l'important. És el que ve darrere en la imatge que representa el que mos va salvar, Jesucrist o la Mare de Déu. I això és la qüestió. I això crec que és l'important. I això, quan ho treballen sense aquests errors de les olives i el raïm al mateix temps, quan ho treballen, conforme ha dit don Fernando, la floreta, el ben posat, el manto ben estès. Per què? Pues perquè tenen que passar i té que entrar per els ulls el que estan predicant en aquest simple passar, sense paraules, en gestos, un gesto de serietat, de pena, de llàstima, perquè està morint-se, o perquè s'ha mort, o perquè veuen la Dolorosa plorant, o perquè resulta que la bona dama està netejant-li la Verònica, no? La cara. És a dir, totes aquestes accions van passant i és un evangeli en processó pel carrer. I això és molt important, estar al costat d'ells per donar-los aquests detalls i cuidar aquests detalls. I si exageren per un costat que desdiu, avisar, sense enfadar-se, però avisar. I si exageren per pronunciar-se massa, un poquet, que és Setmana Santa, Setmana Santa. I la modèstia, les bones formes tenen que estar presents. Aquesta és la qüestió. És a dir, la feina que has de fer és estar atento perquè els detalls xicotets donen glòria a Déu i gust a les persones que ho miren, ho veuen i se'n van a casa. I mira, l'any passat no, però l'anterior jo vaig estar mirant les persones i moltes ploraven. Sí.
moltes ploraven quan passava una imatge, i dius, algo està dient-li. Luego, els cofrades tenen una gran labor que fer evangelitzant en la seva processó o en el seu acte de, que facin especial d'alguna realitat de dins de la seva hermandat. I això fa que els demés, els que ho miren, reaccionen. I reaccionen positivament si està ben fet. I reaccionen dient, s'han burlat del Nostre Senyor si està mal fet. I ho dic així, d'aquesta manera, sí, perquè quan senten, que sàpien que no tenim que burlar-se del Nostre Senyor, sinó que tenim que donar als demés una lliçó, una catequesis de lo que en realitat creem. El cofrade és un creient que en el seu pas seriós, tranquil, acompanyant la seva imatge, està fent una catequesis religiosa. Don Prestigio. Pues claro, indudablemente, queridos hermanos míos, de esto se trata. Pero yo, una peculiaridad, ¿vale? Es la Semana Santa, aquí y ahora, en tiempo de pandemia. Pues he tenido una satisfacción tan grande, una alegría tan inmensa me han dado los hermanos mayores de la Santa Faz y del Ecce Homo, porque ya han venido, están ideando de qué manera dentro de la iglesia, con, claro, con el aforo limitado, todas medidas de seguridad, eso de antemano, pero de qué manera estar trasladando los actos dentro, como con vía crucis, con adoraciones, y eso me ha fascinado. ¿Por qué? Porque en ellos me han hecho recordar aquellas palabras de San Pablo, que si hubiera estado, o sea, bueno, San Pablo está también por aquí, pero San Pablo cuando dice, ¿quién puede apartarnos del amor de Cristo? ¿El hambre, la aflicción, la espada, la muerte? Añadiría, ¿el virus? No, nada ni nadie. Me conforto en Cristo. Eso lo he visto en ellos. La ilusión de vivir la Semana Santa, que no podemos ahora como la vivimos siempre. Pero no solamente no se les ha quitado la ilusión, se les ha agudizado el ingenio. Y es que, la verdad, los grandes amores se demuestran en las dificultades. Sí, porque la Semana Santa no se aplaza. ¡Claro! ¡Claro! Ni se anula. ¡Claro! ¡No, no! Exactamente. Y estoy convencido que este año dará un fruto más que lo que podamos imaginar. Porque lo que se hace por amor a Dios, dejando que Dios actúe dentro de la propia realidad, eso es lo que vale. Estén seguros de que sí, de que esta Semana Santa será algo para recordar. Pues moltíssimes gràcies per haver vingut. Sí, diga. Yo voldria, antes de acabar, pues donar les gràcies a Televisió Comarcal, tan volguda i que té tanta audiència, i la gent també no ho sap. I des d'ací també, i crec que en nom dels meus companys, pues, vull també agrair la llavor que fan els conciliaris, tots els conciliaris, no sols els que estem ací representant, tots els conciliaris de cada germandat, cada cofraria. Què llavor fan en la seva animació litúrgica, en la seva disponibilitat a la gent i a la germandat en si. I també vull agrair des d'ací, que és un ente públic, no? Pues tot l'esforç, tota la llavor que fan els presidents de cada germandat, les juntes directives i tots els cofrares, majors, joves, tots. Estàs content. Perquè de veres que, així s'ha dit, no? Que ells són els que fan, en aquest sentit que estem així parlant, la Setmana Santa. I són els que ajuden moltíssim a viure el poble com a poble, la Setmana Santa. Els conciliaris el que hem de fer és que no es quedi soles en aquesta cosa superflua o soles de fora, externa, sinó que tot això arribi al cor i que el nostre Senyor en Setmana Santa vega a tants fills d'ell que realment el volen i que perquè el volen fan tot el que fan. Perquè si no n'hi haguera fe,
si no tingueren esa actitud que ha sigut pues, heredar també de les famílies, dels pares, dels abuelos, perquè és una tradició molt gran, això ja ve de bueno, de lluny, pues gràcies a tot això viuen el misteri de l'encarnació del nostre Senyor, la seva passió, la seva mort i la seva salvació per mi de la resurrecció. Per tant, jo crec que d'ací jo vull agrair tot l'esforç i tot el que fan les cofradies d'Oliva, perquè són les que jo conec, però de tot, de tots. Moltíssimes gràcies, don Fernando. Jo vos agraeixo a vosaltres perquè mos heu portat. En primer lloc, jo he vist a Fernando. És a dir, ara que estem un poc així, que no viatgem, no caminem, doncs és ben menys, no? El ratito bueno, café està molt bé. És que Fernando i jo som del mateix curs. I entonces, pues claro, lògicament, des de xicotets es coneixem, no? I Prestilio, des de ben jovens que s'han conegut, Sí, és verdad. Des de ben jove. És dir, vos ho agraïs, perquè mira, ha sigut una manera de poder-nos encontrar. I a més de que puguem dir als demés que estem disponibles. Disponibles. A les hermandats i a totes les persones, perquè estem en el poble. És dir, encara que no pertanyisquen a la meva hermandat, qualsevol que vulgui algo, ahí mos tindrà, no? Mos tindrà a don Àngel, a mi, a don Priscilio, a don Fernando, a tots. Per què? Pues perquè estem per això, no? Per el que mos necessiten. Som conciliaris del poble, del poble de Déu. Som conciliaris del poble de Déu. I tenim funció particular en un lloc perquè s'han de distribuir les tarees. Però, en definitiva, som de tots. El més important, que sigam Jesucrist enmig d'este món. Don Prestilio. Bueno, pues aproveché la cuestión para una cosa fundamental. Os quiero un montón. La Semana Santa, todos los pueblecitos que nos veis, las ciudades, que está Oliva la Grande, que nos ve, Játiva, claro que sí. Un abrazo a todos, efectivamente. Estamos a vuestra disposición, no olvidéis que los curas estamos haciendo algo maravilloso, que es rezar, que el fruto nos lo da el Señor. Y con su permiso, mi querido plebán, saludos, Oliva, pronto os veré. Este año, don Prestilio, mireu-lo bé, és el que farà el pregó de Semana Santa en Oliva. El dia 13 de març tindrem a don Prestilio que ens farà el pregó. Bueno, ja és una alegria i un desig tindre-lo entre nosaltres perquè serà meravellós. És una gran persona, és un gran capellà i és un gran amic. Així que les portes d'Oliva obertes de bat a bat. Una pregunta, don Prestilio. Este any és any jubilar de Sant José. Quines activitats tenen pensat fer la parròquia? Mira, no és que tenemos pensat fer, és que estamos haciendo. Visca Sant Josep. Mira, todos los viernes, desde el día 8, todos los viernes del año, exposición mayor del Santísimo al acabar la Semana Santa y meditación sobre cada uno de los puntos de la figura de San José. Ahora que estamos en los 7 domingos, dolores y gozos de San José, vamos viendo cómo esos dolores y gozos pues son los nuestros y exposición y meditación sobre esos dolores y gozos. Esta tarde, a ver qué hora es. Esta tarde, en la misa de 7:30, hoy es 19, todos los 19 meses, misa propia de San José. Hoy estarán allí nuestra querida fallera mayor, la fallera menor, no cómo se llama. Fallera mayor infantil. Exacto, la fallera mayor infantil, las comisiones, vamos a bendecir una imagen de San José que la Junta Central ha hecho y que irán pasando de casal en casal. Hombre, San José está más contento que unas pascuas. Y todos los 19, pues dedicados especialmente a San José, en todas las actividades. No lo olviden. Convoca. Reinas y reyes míos, amad a San José, conoced a San José, que nos da las dos cosas fundamentales que necesitamos en el tiempo de pandemia: seguridad, nuestro Padre, y certeza en la acción. Nada ni nadie mejor que Él para enseñarnos a vivir en la dificultad. Visca San Josep.
Visca. Visca. Pues moltíssimes gràcies als tres per haver vingut i apropar un poquet la figura del conciliari a la gent que no es coneix. Gràcies a tu, Arantxa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a tots vostès, vos veiem la setmana que ve. Moltes gràcies per estar així.